mind. Standing right here, you gotta hold on. D'un llegit de 4 L's a un rellegit de 4 L's més amb Tom Waits i Hold On de fons. Sí, senyor. Aquest és un rellegit que, convé contextualitzar. És L'escombra del sistema de David Foster Wallace, en traducció al català per primera vegada, el de l'obra de Wallace, de Ferran Ràfols. Això està editat per una editorial nova, que es diu Edicions del Periscopi, que fonamenta el seu treball en el rigor i que neix des d'una, voluntat clarament literària, fora dels grans grups. D'aquest és el cas de Males Herbes, és el cas també de l'Hebreu, és el cas d'un seguit d'editorials petites que estan sorgint en uns moments de gran crisi, no? I que aposten per noms que probablement estan d'acord amb aquest esperit. David Foster Wallace va emergir a la narrativa dels anys 80 als Estats Units i va ser veritablement revolucionari. La seva figura controvertida, un nen prodigi, que va acabar suïcidant-se, deixant una obra que ha marcat molt els escriptors de la generació posterior i que queda totalment fixada, ancorada en el moment d'eclosió experimental dels 80, no? Però no havia estat mai traduït al català. Llavors, ara, de sobte, venen aquests jovenets i es permeten el luxe, d'editar. Què és l'escombra del sistema? Home, l'escombra del sistema, només per posar-te alguns elements, es fonamenta en una explicació de la narrativa fragmentària. És francament atractiva. Hi ha moments de gran intensitat, gairebé contes, dins d'una història que, si jo te l'explico com a Marc, em diràs, quina bogeria, no? Que és una senyora, que treballa de telefonista, es troba absolutament a prop del gran desert d'Ohio, després que desaparegui la seva besàvia. I uns 500 avis més, no? I de sobte ens trobem dins d'una vida urbana trasplantada al no espai, del centre americà i plena de figures com, per exemple, un lloro, una cacatua, concretament, Vlad l'Empalador, que acaba sent una figura mediàtica per les obscenitats que profereix, no? I et comencen a aparèixer figures extravagants, dignes d'Andy Warhol, en un context ampli, en un context de novel·la que utilitza tot el tipus de recursos. Hi ha moments de diàlegs incrustats com si fos teatrals, hi ha contes, veritables contes que succeeixen, per exemple, als lavabos d'un bar i que són d'una intensitat extrema. Hi ha erotisme, hi ha vida, urbana, hi ha tota una sèrie d'ingredients que podem trobar en la narrativa contemporània del segle XX, però combinats d'una manera que trenca la línia narrativa tradicional, no? De manera que és una novel·la d'aquelles per llegir-se amb temps per endavant, però també a petites dosis, no? Perquè no perds el fil mai. El fil, per naturalesa, està trencat. David Foster Wallace parteix de trencar el fil, no? I aleshores hi ha una acumulació de personatges, alguns d'ells molt excessius, algunes de les seves, fòbies o fílies hi apareixen d'una manera molt clara, però és de primera, És realment de primera. La traducció d'en Ferran Ràfols funciona, llisca fantàsticament i es nota, sobretot, que no ha envellit gens. Hi ha un determinat tipus de narrativa que és experimental, el textualisme en el seu moment francès, que, vist ara, de vegades dius, ui, grinyola? On t'era? Grinyola molt, o et fa pèrdues de ritme. Aquí no. Aquí veus que en realitat hem anat força cap a un univers en el qual fins i tot la lectura és més fragmentària avui, i això, que és una novel·la de 500 pàgines, està plena de fragments, no? Vol dir que és com un trencadís de novel·la. Per tant, molt recomanable, i a les envistes de Sant Jordi, amb tot el que això implica per la indústria, també un suport a editorials com aquesta Edicions del Periscopi, que tot just arrenquen ara amb apostes valentes i amb apostes fonamentades en el rigor. És un llibre molt ben editat, molt ben, acuradament editat, amb una traducció que no és fàcil. No és senzill encertar el to d'algú que escriu des de la contemporaneïtat i ho escrivia als anys 80, no? Han passat 35 anys, han passat moltes coses, i això, l'escombra del sistema, continua aguantant. Mots clau? Aquí tenim fragmentació,
però també amor, perquè és el motor que acaba estirant tota la història. Fixa't què diu a la portada, una cita, la majoria de les noies realment guapes tenen els peus lletjos. Això és, diguem, aquest és el to de la... No sempre, no sempre, eh? No sempre, diu la majoria, ja deixa obert, però també estranyesa, és un llibre weird, que diuen en anglès, és, diguem, un punt estrany, un punt bizarr, no? I, finalment, fama, perquè també es treballa molt aquesta projecció de la fama a l'escombra del sistema.